Molt excel·lent, senyor president de les Corts Valencianes, il·lustríssim senyor secretari autonòmic d'Educació i Investigació, rectors magnífics de les universitats de la xarxa Vives, senyor vicepresident de la xarxa Vives, il·lustríssims senyors directors generals de la Generalitat Valenciana, il·lustríssims senyors alcaldes, alumnes, professors i professores, senyores i senyors, és un plaer i un honor per a la Universitat Politècnica de València acollir-vos en aquesta ciutat politècnica de la innovació, coincidint en el període de presidència de la xarxa Vives per part de la Universitat Politècnica de València. Us donem la benvinguda a l'acte de cloenda del curs 2015-2016. Té de nou la paraula el secretari executiu. Reunit en sessió plenària del Consell General de Rectors de la xarxa Vives d'Universitats a la Universitat Politècnica de València el 12 de febrer de 2016, ha decidit atorgar la medalla d'honor de la institució a la doctora Josefina Castellví i Piulax. Seguidament, Josep Maria Garrell, rector de la Universitat Ramon Llull, llegirà la laudatio de la senyora Castellví. Rector Garrell, com vulgui. Autoritats, homenatjats, benvolguda doctora Castellví, estimada Pepita, senyores i senyors. Pot semblar un tòpic si dic que per a mi és un honor i un gran compromís ser l'encarregat avui i aquí de parlar de la doctora Castellví. Però ho és de veritat, ho és molt sincerament. I estic molt content de poder parlar d'una persona a la qual admiro profundament. Una persona amb la que m'uneix una amistat de fa anys, potser pocs en el relativisme de la vida, però que han estat intensos, compartint molts dies a la Universitat Ramon Llull i molt especialment en una de les seves institucions, l'Observatori de l'Ebre. Molts dies i moltes hores viscudes des de la passió compartida per la ciència. Agraeixo, doncs, a la xarxa Vives d'Universitats aquesta oportunitat, alhora que la felicito per la decisió de concedir aquesta medalla d'honor a la doctora Castellví. Trobo que és força innecessari dedicar gaire estona a repassar el currículum i els mèrits de la doctora Castellví, ja que són abastament coneguts. No obstant, ho faré de manera molt breu, abans de centrar-me en quelcom que trobo molt més interessant, que és la seva persona i, sobretot, la seva personalitat científica i allò que ella mateixa defineix com la gran aventura de la seva vida, que és l'Antàrtida. Aquest paradís perdut que ocupa, segur, un espai central en algun racó de la seva memòria. La doctora Castellví va néixer a Barcelona l'estiu de 1935, va llicenciar-se en Biologia a la Universitat de Barcelona l'any 1957 i després d'especialitzar-se en oceanografia va ingressar a l'Institut de Ciències del Mar del Consell Superior d'Investigacions Científiques. Allà va començar la carrera científica. Quan la doctora Castellví parla d'aquell temps, diu d'ella mateixa que era, i dic textualment, una dona jove i sense doctorat. I afegeix, també textualment, això era la combinació perfecta perquè la majoria no en fessin ni cas. Es va doctorar l'any 1969 sota la direcció del professor Ramon Parés. En aquells temps es va dedicar a la ciència amb pocs recursos i molta passió, cosa que, de fet, deu haver esdevingut un clàssic al llarg de moltes dècades. També en aquells primers temps va conèixer el professor Antoni Ballester, qui en paraules seves li va transformar la vida a través de la seva passió per l'Antàrtida. Des de 1984, moment en el que es va convertir en la primera dona a participar en una expedició científica internacional a l'Antàrtida, la seva vida ha estat marcada per aquest continent austral. Ella mateixa explica que llavors va començar la seva aventura vital més intensa. Durant la campanya científica de l'estiu antàrtic de 1987-88, el professor Ballester, ella i dos científics més van inaugurar la base antàrtica espanyola Juan Carlos I, un conjunt de contenidors transformats en habitacles i laboratoris que a data d'avui es poden veure al Cosmocaixa de Barcelona. Res comparable, lògicament, a l'actual base científica actual, però un pas de gegant per a la ciència antàrtida catalana i espanyola. La doctora Castellví en va ser la directora des de l'any 1989 fins al 1993, uns anys en què, de fet, tots
tots els científics, vull dir, tots els expedicionaris feien de tot. I moments on no era estrany veure a la directora de la base conduint el seu Terry, un camionet oruga amb el que feien un gran equip, oi? Moments inicials plens d'il·lusió per un projecte científic mogut per una visió, per una clara visió de futur. Des de 1988, la doctora Castellví ha anat rebent premis i guardons, d'entre els quals destaquen la Medalla d'Or al Mèrit Científic de l'Ajuntament de Barcelona, la Medalla Narcís Monturiol, la Creu de Sant Jordi i el Premi Català de l'Any, entre molts altres. Estem davant, doncs, d'una dona científica, pionera catalana, que ha portat la nostra cultura i la nostra manera de ser i la nostra manera de fer als llocs més inhòspits de la ciència enmig d'expedicions científiques internacionals. Clarament ha estat una ambaixadora nostra, sense gaudir potser dels privilegis dels ambaixadors. Fins aquí un resum de la seva trajectòria. Però com és la doctora Castellví? Probablement només ella ens ho pot respondre, però crec que tots els que tenim el privilegi de conèixer-la en podem dir força coses. Coses que segurament molts compartirem. En el meu cas, el primer que vull destacar és un fet subtil però intens, la seva presència no passa desapercebuda. Una presència que trasllada una intensa amabilitat, una actitud d'escolta i de respecte, acompanyada per un rigor excepcional. La seva presència acostuma a traslladar tranquil·litat. Tot i que ella sempre diu que ha estat, i cito textualment, una dona d'impulsos, jo més aviat crec que són impulsos calculats, reflexionats i posats en context. Sempre m'ha agradat, si em permeten la confessió, observar les actituds dels que comparteixen reunions amb ella. Probablement la doctora Castellví mai se n'ha adonat, però són molts els que esperen la seva intervenció, la seva valoració, per acabar decantant-se, per acabar de forjar la seva pròpia opinió. La seva presència mai ha passat desapercebuda, cosa que ella, lògicament, mai ha buscat. Un altre dels grans trets que criden l'atenció de la científica i de la persona és la seva passió per la ciència. Una passió que l'ha portada a dedicar-s'hi en cos i ànima, fins i tot ara des d'altres posicions. Una científica aventurera que ha viscut i viu per la ciència. Una ciència que ella mateixa qualifica de producte de primera necessitat per a un país que mira cap al futur. La seva lluita per la ciència, primer com a científica de base i després com a gestora científica, sempre l'ha portat a haver de dir veritats possiblement incòmodes, a lluitar-hi des de tots els fronts, adaptant-se a un medi que no sempre ha estat favorable. Una passió que ha estat capaç de traslladar, d'encomanar a molts dels que passàvem pel seu costat, vinguéssim de la disciplina científica que vinguéssim. Personalment, i pel projecte que hem estat compartint aquests darrers anys, sempre hi ha trobat aquell puntal de referència, sempre hi ha trobat aquell consell d'un líder que n'exerceix sense que es noti. La doctora Castellví, la Pepita, sempre hi ha estat, sempre defensant la ciència com un bé intangible de la humanitat. He deixat pel final la seva Antàrtida. Al principi de la meva intervenció deia que el continent glaçat ocupa un lloc de privilegi en la seva memòria, un continent en el que se sent com a casa. Tant deu ser així que bona part del que allà ha viscut ho ha anat traslladant a la seva vida, a la seva filosofia i, si m'ho permeten, també a la seva manera de fer. Una Antàrtida que va descobrir de la mà del seu benvolgut professor Antoni Ballester. Una Antàrtida que s'amaga al darrere de 4 dies de dura navegació per l'estret de Drake, esquivant vents huracanats i onades gegantines. Un estret on els oceans Pacífic i Atlàntic xoquen al sud del mític Cap d'Hornos. Són moltes les afirmacions que els profans d'aquestes aventures científiques ens criden l'atenció quan la doctora Castellví ens parla de la seva Antàrtida. Un lloc on es pot, i cito textualment, llegir la memòria viva del planeta, o un lloc que ella mateixa descriu com un assaig de la natura que ha produït bellesa amb molts pocs ingredients, o un lloc on s'és capaç d'escoltar la música del gel. Podria continuar amb més cites, perquè de fet en són moltes. De fet, ella és una experta puntaire i fins i tot les seves peces de punta li recorden els flocs de neu del seu continent. Unes habilitats manuals necessàries per fer punta, les necessàries, de fet, per fer punta, que ella trasllada i compara amb els que calen per fer ciència, com són la paciència, la perseverància i, lògicament, també el perfeccionisme. A l'Antàrtida també hi va descobrir, en el sentit simbòlic de la paraula, els pingüins, després de llargues caminades per la caleta argentina a poca distància del seu laboratori.
Els seus estimats pingüins li van despertar una especial fascinació, que segurament ve motivada pel que ens traslladen com a model social. Un model social igualitari, en què les responsabilitats i les tasques es realitzen de manera compartida entre els mascles i les femelles, uns individus que formen parelles estables gaudint de la vida i adaptant-se a un medi tremendament advers. Tota una declaració de visió de vida. Benvolguda Pepita, voldria que acceptessis aquesta medalla d'or de la xarxa Vives d'Universitats com un reconeixement, un més, de fet, dels que molts ja tens. Un reconeixement de les universitats de parla catalana a una científica, a una dona, a una persona que ha dedicat la seva vida a la ciència i al coneixement i que ho ha fet des de la cultura de casa, projectant-la arreu del món i que ha aconseguit encomanar una passió sana per la ciència a tantes i tantes persones. No crec pas, Pepita, que avui tu notis a la panxa aquelles papallones que notaves cada vegada que passaves el Drake de camí cap a l'Antàrtida, però estic segura que nosaltres sí que les notem en poder compartir aquests moments i aquest homenatge. Moltes gràcies i moltes felicitats. El president de la xarxa Vives lliura la medalla a la doctora Josefina Castellví. Bona tarda. Això s'avisa. No venia preparada jo per una cosa emotiva com aquesta, la veritat. Bé, però parlant seriosament, em sento molt honorada de rebre aquest guardó. Sobretot per l'entitat que és la xarxa Vives. És a dir, un lloc on s'organitza la recerca, l'educació, perquè tot comença per l'educació dels infants, ha de tindre realment una importància a l'hora de tindre fins a la universitat, però tot entrellaçat. És una gran tasca la que es pot fer des d'aquí. Quan vaig rebre la carta del president Mora, en la que em comunicava que havia tingut doncs aquest guardó, jo no en tenia res. Res no en tenia. Deia, s'han equivocat. S'han equivocat. I de veritat que ho dic, us heu equivocat. Jo no sóc persona per guardons. Potser sóc persona per altra cosa, per anar-me a l'Antàrtida amb bons homes i organitzar la feina. Mireu, això se'm dona bé, no? Però és el treball d'un equip de molts anys. Heu vist el professor Ballester? Ahir a la tarda el vaig anar a veure, perquè tothom es pensa que ja ha mort aquest senyor. No ha mort. Té 96 anys i un geni que no se'l pot aguantar. El que passa que no pot parlar, donat l'ictus que té, fa 25 anys que no parla, imagineu-vos, no? Però ell sap que avui jo estic aquí amb vostès i celebrant això. De manera que no és la meva feina. Jo em vaig posar al seu lloc quan ell ja no podia continuar. Però vull dir que ho tornaria a fer, això potser amb menys èxit perquè ara sóc més gran, però la veritat és que sí. I demà el tornaré a anar a veure
per doncs, explicar-li el que és aquest acte i la importància que pot tindre. A mi m'agradaria dirigir-me al rector Gatell per aviam d'on ha tret tota aquesta informació, perquè realment ha citat frases que jo les dic i les redic i ningú em fa cas, però és igual. De manera que gràcies, Josep Maria. Gràcies. Gràcies a tots vostès, a totes les autoritats, pel que m'hi fa. Fa 17 anys que estic jubilada, però estic a la seva disposició si quelcom puc ajudar. Adéu-siau. En sessió plenària del Consell General de Rectors de la Xarxa Vives d'Universitats a la Universitat Politècnica de València el dia 12 de febrer de 2016 decideixen otorgar la medalla d'honor de la institució al senyor Ramon Peleguero Sanchís Raimon. A continuació, Joan Baptista Peiró, catedràtic de pintura de la Universitat Politècnica de València, llegirà la laudatio. Nadie es alguien. Un solo hombre inmortal es todos los hombres. Aquesta suggeridora cita de Jorge Luis Borges, un escriptor visionari malgrat la seva ceguesa, o pot ser gràcies a aquesta, pot servir per a presentar una figura com Raimon que no necessita presentació. Les seves cançons, la seva veu i la seva personalitat han sigut de ben segur alguna vegada nostres, de tots i cadascun de vostès, d'un mateix. Que aquestes paraules inicials servisquen, doncs, per enfatitzar aquell procés d'identificació inherent al fet artístic que ens permet establir una connexió, no tan màgica com medular, amb determinats autors. Gràcies a les obres que aquests es han deixat alguna vegada en un temps que deixa d'existir com a passat i que esdevé un etern present, un temps que ja és un poc nostre, com precisament va cantar aquest trobador de veritats i d'emocions universals. Avui som en un fòrum decididament acadèmic, universitari, en el qual la paraula universal ressona més enllà dels incontables individus que han begut en aquesta font de sabers i de sabors per a tots els públics i gustos. Universalitat que sorgeix de la unitat i que troba en la diversitat les manifestacions definitives que són la major i millor justificació per a enfortir aquella unitat que tot ho sosté i ho estructura. Des d'aquesta perspectiva, m'atreviré a assenyalar tres moments autobiogràfics, tres instants d'aquell temps viscut que és experiència transformadora. Especialment el primer, en plena adolescència, l'avançada de la joventut, que va coincidir amb un context social de transició democràtica que suposà un sostrat comú en el que van créixer adobades les il·lusions i les professions de molts dels qui som ací i ara. L'any 1975 ens situa a la capital de la Safor, a Gandia, en un 8è pis amb ascensor que afortunadament funcionava tant de dia com de nit. Les cançons de Raimon, contingudes en un LP amb una impressionant portada de tàpies per destruir aquell qui l'ha desert, sonaven una vegada i una altra i omplien de bellesa poètica i musical la modesta sala d'estar en la qual el tocadiscos de les meves germanes majors convivia amb la màquina de cosir materna. Llavors, desconeixia qui era el comte de Malotremont i la seva arxiconeguda cita, vell con la trobada fortuita sobre una taula de dissecció d'una màquina de cosir i un paraula. Tampoc no coneixia els orígens surrealistes del famós pintor català, ni que la vida m'havia de portar pel món de la pintura i l'estudi de les belles arts. Això sí, cada dia escoltava una vegada i una altra fins a prendre-les de memòria les cançons de Raimon, en les quals aquest posava música i veu als poemes de clàssics com Ausias March o Jordi de Sant Jordi,
o de contemporanis com Salvador Espriu, al costat de cançons de la seva pròpia mà. Cançons totes aquestes que van marcar la meva joventut i la d'algunes generacions prèvies o posteriors. Belles Events, In the Center, Societat de Consum, De nit a casa junts, Sobre la pau, temes d'ahir i d'avui, com la mort i la mort, el poder i els diners, temes intimistes i col·lectius, d'un i de tothom, però també temes de rebel·lió i de lluita. Versos curts i intensos, directes i profuns, commovedors i colpidors, que es convidaven tant a la reflexió com a l'acció. Temps i vents de renovació i de canvi que recorrien la societat espanyola i que van tenir en Raimon un dels precursors i dels màxims exponents. De fet, cal remuntar-se fins en l'any 1959 per assistir a la composició del Vent, una de les cançons que es va convertir ràpidament en l'himne de la joventut d'una època, en tot un cant de cerca i de llibertat que va saber connectar amb un imaginari col·lectiu necessitat de símbols que feren visibles les seues més íntimes aspiracions individuals. Precisament el Vent és el detonant que assenyala el segon moment d'aquesta breu presentació que tracta de sincronitzar aquest passat compartit que tantes vegades rebrota en el present. Molts hem sigut coprotagonistes anònims sobre aquest teló de fons musical i existencial teixit amb la tenacitat constant i la voluntat crítica inconforme de Raimon. El 50 aniversari de la composició d'una cançó tan emblemàtica anima a l'equip de l'Àrea de Promoció i Normalització Lingüística d'aquesta universitat, amb Pepe Meseguer al capdavant, a plantejar, en col·laboració amb l'Àrea d'Activitats Culturals dirigida en aquell temps per Carlos Plasencia, la realització d'una sèrie d'activitats centrades en la Setmana per la Llengua, que van tenir en un concert i en una exposició els actes més significatius. Es pretenia així, des del Vicerrectorat de Cultura, retre un modest homenatge a una figura que havia estat tan present en el nostre imaginari musical i ideològic i alhora tan absent del panorama físic d'actuacions i concerts. En definitiva, es tractava de conjurar la maledicció secular de ningú no és profeta a la seva terra, gràcies al magnífic treball d'equip que es va fer llavors. Encara avui es pot accedir, mitjançant l'entrada Raimon UPB, a bona part de l'interessant material gràfic, documental i audiovisual que es va aconseguir reunir i presentar al públic valencià. La reedició d'un assaig de Joan Fuster sobre el cantautor Xativí i fins i tot l'edició d'un CD de diversos grups i cantants que li retien homenatge versionant les seves cançons tancaren aquest reconeixement. La paraula, la imatge i la veu es van donar la mà amb emocionada complicitat per trencar amb entusiasme una llança a favor de qui des de la distància geogràfica no havia deixat d'aproximar-nos a un pensament obert a conèixer les coses fins al fons, crític amb les imposicions, defensor de la llibertat i la pluralitat. Trets de permanència indeleble en Raimon i que també haurien d'estar presents en l'esperit universitari. No cal dir que aquestes iniciatives van trobar un acolliment excel·lent i una àmplia repercussió. En certa mesura, gosaria afirmar que van suposar un cert punt d'inflexió en el reconeixement públic de la trajectòria d'aquest cantautor fonamental en la cultura i la llengua catalanes. Una vegada més, el Vent de la seva cançó conferia nous aires i nova empenta a una societat que acabava d'entrar en una crisi de proporcions desconegudes, sense calibrar l'abast de les conseqüències d'aquesta, i en la qual encara estem immersos avui. El tercer moment ens porta inexorablement al present, aquest acte en el qual la xarxa Vives d'Universitats tanca el curs acadèmic lliurant les medalles d'honor de la institució a personatges rellevants de la ciència i la cultura. Fa unes setmanes vaig rebre una trucada per a proposar-me fer-me la laudatio de Raimon, proposta que vaig acceptar tan encantat com honrat. Diuen que no hi ha dos, que on n'hi ha dos hi ha tres. I sincerament no m'havia imaginat que tindria l'oportunitat d'expressar en veu alta la profunda gratitud i l'enorme respecte que sent per Raimon. Aquest jove de 14 anys mai no es va imaginar, ni tan sols en cap dels seus somis estivals, que temps després et coneixeria i tindria l'ocasió de parlar amb tu, d'estar a ta casa, de compartir taula, de catalitzar fins i tot un ben merescut reconeixement universitari fa 7 anys. Sembla que va ser ahir.
i de ser, ara sí, anticipant unes paraules teues que, sense dubte, no mereixen més retard per part meua. Gràcies, Raimon, per les teues cançons, per aquestes lletres que han sigut nostres, que van marcar la nostra història. Gràcies, Raimon, pel teu sentit crític, tan necessari en aquests temps marcats pel conformisme i la resignació. Gràcies, Raimon, per la teua rebel·lia anhelant d'un futur diferent. Gràcies, Raimon, per la teua generositat, per ser una mica tots nosaltres. Gràcies, moltes gràcies. Com podeu imaginar, jo estic content de compartir aquest guardó amb la doctora Castellví i amb la bona amiga Isabel Clara Simó. Millor no podria anar, almenys per mi. Estic content també perquè la xarxa Vives d'Universitats, que ja ho és, però crec que ho serà més, una autoritat global en totes les àrees de parla catalana, perquè està defensant allò que està a la base del que som, que és la llengua, la seva unitat. Jo també en la meva vida això ho he tingut des del primer moment, ho he dit i ho he portat a la pràctica. I també precisament aquí en la Politècnica de València, on va ser l'únic lloc on vàrem celebrar 50 anys de la creació, és que em sap mal dir-ho, perquè no és això una creació. Jo vaig fer una cançó, vull dir, 50 anys de la composició de la cançó Al vent. Va ser l'únic lloc, i va ser un lloc, va ser una cosa molt bonica, i estic molt agraït que aquest guardó me'l donen aquí. Com que no vull fer-me pesat, jo el que sé fer és cantar, em pense, i això a parlar ja és una altra cosa, vos dono les gràcies a tots per estar aquí, i especialment a la xarxa Lluís Vives i a tots els rectors i la gent de les universitats. Gràcies. Reunit en sessió plenària el Consell General de Rectors de la Xarxa Vives d'Universitats a la Universitat Politècnica de València el 12 de febrer de 2016, ha decidit atorgar la medalla d'honor de la Xarxa Vives a la senyora Isabel Clara Simó Montlló. A continuació, Maria Àngels Francesc, directora del Departament de Filologia Catalana de la Universitat d'Alacant, lleugirà la laudatio. Benvolgudes autoritats, estimadíssima Isabel, senyors, senyores, considero realment una gosadia imperdonable intentar resumir en uns quants minuts la ingent trajectòria d'Isabel Clara Simó en el panorama de la intel·lectualitat catalana contemporània. Ara bé, estic ací no per a inventariar la llarga i intensa llista d'obres publicades i premis rebuts, tot això ho coneixeu abastament, sinó per explicar per què mereix la medalla d'or de la xarxa Vives i qualsevol altre guardó que premie la defensa de la nostra cultura i l'honestedat amb una professió, la de les lletres, que requereix molt de cor, molta intel·ligència i molta força per resistir els embats que constantment aconsellen abandonar. Nascuda al Coll en 1943, Isabel Clara Simó mai no abandonà del tot aquesta mena de paradís perdut que és la ciutat dels Ponts, en el passat històric de la qual va voler situar la seva primera novel·la, Júlia, que el 1983 ens va obsequiar amb un dels personatges femenins de més força i intensitat que mai no han donat les lletres catalanes. L'espai on ha desenvolupat la major part de la seva trajectòria, dels colors, però,
de la Fronterera Figueres y la Camaleónica Barcelona. En la primera va formar una família i va participar en la consolidació d'una de les revistes més importants de la resistència cultural catalana encara durant el franquisme, Canigó, juntament amb Xavier Dalfó, el seu home, que malauradament ens ha deixat fa poc. En la segona es va firmar com a veu literària i política. La paraula i la política, que fa temps que els moviments feministes van unir de manera indestriable, recordeu aquell eslògan que reivindicava allò personal com a polític, també són un tot dins de l'obra d'Isabel Clara Simó. Perquè aquesta escriptora de veu enèrgica i desafiant ha dedicat la seva vida a seduir-nos amb la paraula, però també a despertar-nos la consciència sobre tot allò que ha considerat necessari denunciar. Em refereixo sobretot a tres eixos que travessen els seus escrits: la rebel·lió de gènere, el compromís amb les ideologies d'esquerres i amb una determinada idea de país que agermana els territoris de parla catalana i reivindica llengua i identitat com a fonaments del nostre futur. La primera coordenada ens ha deixat un repertori de personatges que al llarg de la seva literatura s'han enfrontat als paràmetres de gènere i ens han convidat a interrogar-nos sobre la fràgil construcció de la identitat que en un món marcat per la crueltat i l'absurd cada vegada és més difícil de definir. A banda de la ja citada Júlia, altres obres com ara Ídols o Els ulls de Clídice, Raquel, La salvatge, Dones, fins a la més recent L'amant de Picasso, estan habitades per dones i homes que trenquen amb el pes de la tradició, encara que no sempre per la via de l'alliberament. Per a la visió implacable i tremendament lúcida d'Isabel Clara Simó, ni les dones són sempre víctimes ni els homes botxins. La complexitat de la condició humana ocupa el gruix central de les pàgines de les seues novel·les i reculls de contes que acaben amb tota idea preconcebuda i ens obliguen a mirar-nos les relacions de gènere des d'una perspectiva més crítica, nova. Ni tan sols el món infantil, per exemple, en l'obra Angelets, s'escapa a la mirada desmitificadora i càustica de l'escriptora. El segon eix posa llum allà on els focus sovint fracassen, potser intencionadament, a il·luminar. Parla, per exemple, de les novel·les com El meu germà Pol, que aborda el tema de la síndrome de Down amb ulls adolescents, ben crítics amb la intolerància d'una societat, la nostra, hipòcrita amb els que considerem diferents. O Els invisibles, que reflexiona sobre el talent malmès de persones extraordinàries que es veuen entrebancades i boicotejades per la mediocritat d'un món que no perdona ni permet l'excel·lència. La denúncia d'una mena d'injustícia generalitzada contra aquells que no tenen veu és un dels fonaments, doncs, que dona origen a la seva literatura de ficció, però sobretot destaca en els seus escrits assagístics, on caldria incloure el gruix del seu periodisme i autobiogràfics. Parla, per exemple, d'En legítima defensa, un recull d'articles d'opinió publicats en el diari Avui, on aprofita la seva tribuna i la seva autoritat per posar fil a l'agulla i contribuir al canvi d'una societat que considera en crisi. És el cas també de l'estudi Si em necessites, xiula, una mena d'homenatge, biografia o reivindicació de Montserrat Roig, amb qui va compartir converses, coordenades ideològiques i amor per la literatura, i també dels racons de la memòria, on uneix indestriablement vida i escriptura i fa un recorregut literari pel seu passat i les persones i les paraules que hi ressonen, com en una caixa de música. En les pàgines finals d'aquest assaig es troba, de fet, la clau del fenomen Isabel Clara Simó, i cite: he escrit obsessivament, aplicadament, abrandadament, he escrit amb passió i he suat i plorat i tremolat escrivint. Escriptura i emoció, lletra i ànima són les combinacions que expliquen la màgia de la seva literatura. El tercer eix és difícil de destriar del segon, perquè és justament en els seus escrits de no ficció on l'escriptora reflexiona d'una manera més explícita sobre el nostre ara i ací i s'interroga sobre la identitat cultural catalana. Potser algunes de les obres on més clar es veu el seu profund posicionament a favor d'una determinada idea de la Catalunya independent és sobre el nacionalisme, Carta al meu net, on reflexiona sobre el catalanisme però sense caure en el cant elegíac o complaent, també en Adeu Boadella, entre moltes altres. Els tres eixos que acaba de relatar no són, ni de bon tros, i com podreu comprendre, compartiments estancs, sinó que miren de dibuixar un mapa bàsic del dens i ric territori literari de l'escriptora alcoiana. Si el recorregut temàtic hi és,
falta potser l'aspecte més important per destacar, i és el talent creatiu, l'habilitat de l'escriptora a l'hora de seduir-nos envers el seu reialme literari, el seu estil polifònic que ens endinsa en un cor de veus, cadascun amb el seu to, amb la seva prosòdia, amb la seva melodia, que fins i tot després d'haver tancat el llibre continuen ressonant en la nostra memòria. Sota la direcció d'Isabel Clara Simó, segura, agosarada, provocadora, però també tendra, lírica i transcendent, el cor de veus que emana de seus llibres ens canta cançons d'amor, de ràbia, de tristesa i de rebel·lió. Amb tonalitats esqueixades o poderoses o pràcticament inaudibles, ens sedueixen i ens connecten alhora amb l'autora per a qui, cite, escriure és una necessitat i una forma de vida. El mosaic resultant és una imatge de colors llampants construïda com es construeix l'ànima, cite, perquè l'ànima ens la construïm nosaltres, rebem impulsos hormonals, inclinacions, símbols i fantasies dels qui ens envolten, dels qui ens ajuden a créixer i adquirir història, rebem elements d'allò que veiem, d'allò que sentim i d'allò que vivim, i generem materials d'allò que decidim, d'allò que imaginem i, ai las, d'allò que temem. Però hi ha, ultra tot això, més enllà de la matèria primera amb què construïm l'ànima, una energia que, si no és, s'ensorra el fràgil edifici amb què ens fabriquem. Una energia que ens la dona una persona que ens parla, com ara un mestre, una persona que estimem, o un viatge, o un llibre, o una feina, un atzar, en definitiva. Este fragment procedia de Si em necessites, xiula. Beneït atzar, dic jo, que ens ha posat en el camí l'energia misteriosa i el mestratge d'Isabel Clara Simó, les paraules de la qual ressonen en les ànimes de tota una generació de lectors i lectores que hem crescut amb les seues novel·les. Gràcies, Isabel. Autoritats acadèmiques, autoritats polítiques, amics i amigues. Suposo que tots vosaltres sabreu de memòria que des de temps immemorials les dones no tenim honor. Només els homes tenen aquesta qualitat. El paper pervers que ens toca fer a les dones és que som les causants del deshonor dels homes. Per tant, som, això ho explicava molt bé l'Espill, com recordareu tots. I això és un fet històric innegable. El que passa que ara fa una vintena d'anys l'Ajuntament de Pedreguer va decidir fer-me ciutadana d'honor. I ja en aquell moment vaig dir, ara de sobte ja tinc honor. I això va ser una descoberta fantàstica, no? Com dir, mira, doncs està bé tenir honor. Però clar, el que em passa avui ultrapassa l'imaginable. Que la xarxa Lluís Vives m'honori d'aquesta manera realment és commovedor i crec que un poquet exagerat. Però siga com siga, ara sí que tinc un gran honor. I el gran honor me l'heu donat vosaltres. No sabeu com us ho agraeixo. Com que jo sí que vull ser una mica pesada, a diferència de Raimon, he portat un poema que ha eixit del forn farà una setmana. És l'última cosa que he escrit, per tant. Si em faig pesada, m'ho dieu i ho tallo, eh? Es diu El moment. Quan hi ha un moment màgic ben a la teva vora, restes absorta o fins i tot culpable, perquè la xamba o el destí o els estels vibrants del cel que et miren si tu els mires, si no, deixen d'existir, doncs algun d'aquests fenòmens improbables i impossibles et fan tocar en la punta dels dits la teva xamba, deia, que és com un regal immerescut. Et posen Bach al bar que solies freqüentar. I et donen les gràcies criatures perdudes que no saben navegar. Tu no ets forta, ni tan sols saps portar el timó, però els que baden a la teva vora, afeblits i mullats, són els que tot de sobte t'ofereixen un whisky de Malta i un fragment de Bach. No t'ho mereixes, però et reconforta clavar les teues ungles poc avesades a cavar a dins mateix de l'esperit de Bach i de l'esperit del whisky? Així doncs,
a qui donar les gràcies. No hi ha ningú més que tu, bocabadada, i els teus veïns alertats del teu embadocament inesperat. I aleshores danses i et despulles i voles salvatgement a un regne on encara és possible un instant de joia i també on pots arraconar els teus moments tan terribles de neguit i de llàgrimes salades i d'estupor cansat. Coll inflada, allargues la mà, avui sí, i altres mans no mogudes de compassió, sinó d'alguna mena de passió. Potser és el miracle de Bach o de la trista, derrotada raça humana. Mai no ho sabràs. Moltes gràcies. A continuació té la paraula Francesc Xavier Grau, vicepresident primer de la xarxa Vives d'Universitats. President, secretari d'Educació i Investigació de la Generalitat Valenciana, rectors i representants de les universitats de la xarxa Vives, autoritats, homenatjats, senyores i senyors. No puc parlar quasi després d'un poema llegit per Isabel Claresimó, és una malifeta això que em feu de fer-me dir-vos alguna cosa, però baixarem una miqueta al nivell, si m'ho permeteu. I jo, en tot cas, seré breu, perquè només vull fer dos agraïments col·lectius. En primer lloc, enhorabona, Josefina Castellví, Raimon i Isabel Claresimó, però sobretot gràcies. Gràcies per acceptar la medalla d'honor de la xarxa Vives d'Universitats, perquè com succeeix quan cadascuna de les universitats confereix un doctorat honoris causa, de fet, l'honor que accepteu és el nostre honor. D'aquesta manera, amb la vostra acceptació, ens ajudeu a definir-nos com a xarxa davant de la societat. Formeu part dels referents que té la xarxa. A partir d'ara, la societat sap que en referents com vosaltres, aquest és el que busca la xarxa en el desenvolupament de la cultura. El segon agraïment, també col·lectiu, és a la pròpia xarxa. El mateix dia que el Consell General, al febrer, aprovava conferir-vos aquesta medalla, aquest honor, també aprovava nomenar-me vicepresident primer de la xarxa. I els agraeixo per la confiança que això significa, la confiança que dipositen en mi. És la primera vegada que participo en el Consell General, per tant, la primera vegada que tinc aquesta oportunitat de fer-ho públicament. I és que estic molt convençut de que avui en dia, en la societat que vivim, la feina que la societat encomana a cadascuna de les universitats, aquestes no la poden fer soles. No hi ha cap universitat al món i menys les nostres, que puguin fer tota la feina elles soles. La feina de treball en xarxa és una feina indispensable per fer bé la nostra feina. I aquí, amb la xarxa Vives, estem provant tots de fer millor la feina que la societat espera de nosaltres. La xarxa neix, en primera instància, a partir de la llengua que ens uneix, efectivament. Però s'ha convertit i és en un instrument principal de desenvolupament de la cultura que també ens uneix. I és a partir d'aquesta cultura que compartim que podem bastir un sistema universitari més fort, amb una política universitària també més coherent i d'acord amb les necessitats del nostre poble. I és en aquest aspecte que jo crec que estic sobretot agraït que m'hagi convidat a participar i poder-hi contribuir. Moltes gràcies a tots. Té la paraula Miquel Soler, secretari autonòmic d'Educació i Investigació de la Generalitat Valenciana. Bon dia, president, les Corts, rectors, autoritats, amigues i amics
És un plaer i un honor participar en aquest acte de cloenda. Acte de cloenda d'una xarxa, Xarxa Vives, que està en 21 universitats de 4 estats, una xarxa que en la que és l'única plataforma realment que agrupa administracions públiques i privades en aquest territori, una comunitat universitària de més de 1 milió d'estudiants, 40.000 professors, 10.000 persones que treballen a l'administració de serveis, 12 parcs científics i tecnològics. La veritat és que després escoltar els que avui han rebut el guardó, a la doctora Castellví, que ha assenyalat en l'inici de la seva intervenció que tot es comença per l'educació dels infants, per l'educació infantil, escoltar a Raimon, que vas tenir el plaer de tornar a escoltar-ho l'altre dia al Teatre Principal després de molts anys, i d'haver compartit, haver seguit quan era més jove tot el procés que va portar a que, en definitiva, creguem que hi ha que invertir més i millor en educació, en innovació, en investigació, perquè estem absolutament convençuts de que és la millor aposta que es pot fer per el present i el futur d'un país. Estem també convençuts de que aquells que pensen que és molt car, no estaria mal recomanar-les que optarem per invertir en ignorància, a veure què és més car de les dues coses. Pues això que alguns ja fa molts anys que defensem, pues està clar que quan estem en un moment com l'actual, que s'ha produït al nostre país, a la Comunitat Valenciana, en la que s'ha produït un canvi de govern que sí que es creu de veritat la necessitat d'invertir més i millor en educació, en innovació, en investigació, el que tenim que fer és donar suport, recolzar a xarxes com Xarxa Vives, que és evident que ja fa anys que estan treballant, treballant per a demostrar que efectivament es treballa, és imprescindible treballar en xarxa, és imprescindible treballar en grup. Moltes vegades, en les etapes educatives anteriors a la universitat, es parla de la necessitat del treball en equip, però després totes les propostes que fan són treballs individuals. També passa molt, a vegades, en diferents estudis universitaris. Crec que tenim que demostrar no únicament en el nostre treball en xarxa, sinó també en la formació i educació del conjunt del país, que, així com deia l'autora Castellví, que l'educació es comença en la infantil, els primers anys de la vida, ara ja no finalitza mai. Abans es deia, ja he terminat d'estudiar, doncs ara va ser que no, que ningú va terminar mai d'estudiar. Per tant, si ningú va terminar mai d'estudiar, tenim que estructurar i donar el suport necessari a totes les institucions, com són les universitats, les xarxes com la Xarxa Vives, que estan demostrant que quan es treballa en condicions, es proporcionen beneficis a la comunitat universitària, a la societat, amb garanties d'experiència qualificada i de compromís per l'excel·lència. Compromís que representa, per exemple, tenir una cultura comuna i una estratègia de lideratge. Compromís que significa compartir una llengua i uns valors que tenim que demostrar que això no és producte de la casualitat, sinó que es té que ajudar a tots a definir millor el nostre present i el nostre futur. Per tant, termine dient que moltes gràcies i un plaer estar així i continuo treballant com fins ara. Gràcies. Tanca l'acte el president de la xarxa Vives d'Universitats i rector de la Universitat Politècnica de València, Francisco José Mora. Autoritats, homenatjats, senyores, senyors, abans que res, vull felicitar molt sincerament Josefina Castellví, Raimon, Isabel Clara Simó, per la vostra trajectòria professional i pel vostre compromís social. Gràcies també als autors de les laudatio per les vostres paraules. L'acte de cloenda del curs és el moment de coincidència dels membres de la comunitat universitària de la xarxa i és, per tant, l'instant de major càrrega institucional i simbòlica de l'any acadèmic. El curs ha estat especialment intens a la xarxa Vives d'Universitats. De les múltiples i diverses actuacions que s'han desplegat els darrers mesos, cal destacar la bona acollida que ha tingut la lliga de debat entre el professorat de secundari i batxillerat, que s'ha traduït en la participació de més de 100 equips d'estudiants catalans, valencians i andorrans i balears. Les lligues de debat s'emmarquen en el pla de política lingüística que compartim les 21 universitats, un pla de treball que s'ha actualitzat recentment. Una altra fita
que cal subratllar ha estat la publicació de l'informe de resultats que emanen de l'enquesta Via Universitària, accés, condicions d'aprenentatge, expectatives i retorns dels estudis universitaris. L'informe ens indica, entre altres aspectes, que les universitats són cada cop més equitatives, però també es assenyalen els límits d'un sistema que no està exempt de provocar riscos d'exclusió social. En l'àmbit de la cooperació al desenvolupament, el model del programa de salut Fisiàfrica a Moçambic es ha permès traslladar l'experiència a Gàmbia i a Ghana. També cal felicitar-se per la incorporació al pla d'actuació anual de 3 noves línies de treball que se sumen a les persistents: universitats saludables, igualtat de gènere i aules sènior. És oportú recordar que fa pocs mesos van acollir una jornada Fòrum Vives que tenia l'objectiu d'analitzar les oportunitats del corredor mediterrani. Durant aquest fòrum van constatar la necessitat imperiosa de desencallar aquesta infraestructura per a garantir el progrés econòmic i social dels diversos territoris de l'arc mediterrani. Les universitats es alineem amb les administracions catalanes, valencianes, balear i catalana del nord en la reivindicació d'aquesta demanda històrica, avalada pels agents socials i pels informes tècnics de la Comissió Europea. I ho fem des de la convicció que les universitats de la xarxa Vives formen un corredor mediterrani específic, el corredor mediterrani del coneixement, des del qual contribuint al desenvolupament del corredor mediterrani ferroviari i a qualsevol altra actuació que redunde en benefici de la nostra societat. Tot aquest conjunt ingent d'activitats que organitza la xarxa Vives ens proporciona un espai de trobada amb els nostres iguals, amb les universitats germanes dels nostres territoris. No hi ha dubte que la xarxa és un espai formal de treball, però tant o més important són les complicitats informals que provoca i que ens permeten compartir informació i experiències d'èxit, com són, per exemple, els doctorats industrials que impulsa el govern català conjuntament amb les universitats. És un dels mecanismes que s'ha mostrat adequat en països de l'entorn i que la Comissió Europea ha incorporat com a programa amb l'objectiu de fomentar la transferència de coneixement entre universitats i empreses. A Catalunya s'hi han destinat més de 4 milions d'euros durant el 2017, esperem que aviat s'estenga la resta de territoris de la xarxa. La xarxa Vives ens ajuda a enfortir els elements identitaris que es lliguen a organitzacions similars a les nostres. La Vives és com la casa familiar a la qual mantenim un contacte regular i efectiu que ens proporciona seguretat per a viatjar lluny. El principi d'incertesa de Heisenberg postula que no es pot saber alhora i amb total precisió el valor de certs objectes observables, com per exemple la posició i el valor d'una partícula. Aquest principi, junt al concepte d'amor líquid de Bauman o la teoria del caos, ha esdevingut quasi populars a través dels discursos de periodistes, intel·lectuals i opinadors. Aquests conceptes i principis es fan servir de vegades fora de context i no sempre amb rigor, però s'ha de reconèixer que funcionen com a metàfores de la inseguretat que envia una gran part de la nostra societat. Així, la seguretat és més valuosa que mai en aquests temps d'incertesa, de falta de solidesa, quasi de caos per als més tremendistes. La nostra societat i els nostres joves estudiants necessiten confiança. I des de les universitats els hem de proporcionar una de les poques certeses que tenim. Aquesta certesa és que l'adquisició de coneixement ens fa millors i millora les nostres possibilitats de ser feliços i de portar una vida més plena. El coneixement comporta una recompensa intrínseca i una satisfacció íntima. I aquest mateix coneixement pot comportar una compensació extrínseca en forma d'inserció laboral, d'ascens social o d'èxit professional. Per tant, la transmissió de coneixement esdevé una de les aportacions clau que poden fer les universitats per enfortir les nostres societats. Més encara en moments en què els que tenen la responsabilitat de governar-les tenen dificultats per organitzar-se i posar-se d'acord. No vull acabar aquesta intervenció sense parlar de la Unió Europea. Abans m'he referit a la xarxa Vives com el nostre àmbit immediat i familiar des del qual partim per a relacionar-nos amb la resta del món.
El cas és que ens relacionem en el món de maneres cada cop més complexes, amb més interrelació i amb més intersecions. I una d'aquestes intersecions de conjunts és la Unió Europea. Aquesta institució és una realitat i un projecte que fem cada dia, que continuaran els nostres fills i que de segur encara serà una tasca que completaran els nostres nets. Un projecte complex, un sistema dinàmic que no sempre avança linealment i que experimenta retrocessos com el que hem viscut darrerament amb el resultat del referèndum fet al Regne Unit. L'historiador britànic i convençut europeista Tony Judd, que es va deixar el 2010, ens recordava sempre que podia que autodefinir-se com a europeu era un hàbit adquirit recentment per una part de la ciutadania europea. També es deia que l'enorme operació de cooperació transestatal i d'assistència mútua que s'havia convertit la Unió Europea era un model de generositat i solidaritat que havia passat desapercebut per a la majoria i que no tenia precedents a la història. Judd posava exemples concrets, com ara que els treballadors portuaris holandesos aporten, sense massa queixes, diners per a subsidis que van a parar a pescadors portuguesos o agricultors polonesos. En part, sense dubte, això passa perquè els treballadors portuaris en qüestió no interroguen molt detalladament els seus polítics sobre l'ús que fan dels impostos que paguen. Però, en tot cas, la falta de preguntes també és una senyal de confiança. Aquesta gran operació de confluència i de solidaritat que és la Unió Europea necessita més que mai de confiança i necessita que es posen a fer feina. El fet de ser europeu és part de la nostra identitat col·lectiva i tenir el desafiament de fer visibles els avantatges de formar part de la Unió Europea. Hem de saber explicar que aquests avantatges o beneficis estan fonamentats en un sistema de valors que són un model per a la resta del món. I ja per finalitzar, tinc el plaer de comunicar-vos que la xarxa Vives comptarà pròximament a la incorporació d'un nou membre que serà la Universitat Cardenal Herrera Feu. Li donem la nostra més càlida benvinguda i estem segurs que contribuirà a enfortir aquesta xarxa. I acabo aquesta intervenció amb un nou agraïment a les tres persones que han acceptat la nostra medalla d'honor. Gràcies, Josefina, per ajudar-nos a entendre com funciona l'Antàrtida, els oceans i el nostre planeta. Gràcies, Raimon, per les teues cançons que han servit i serveixen a tants homes i tantes dones per a gestionar emocions individuals i col·lectives. Gràcies, Isabel Clara, per les teues històries que enriqueixen la literatura en llengua catalana i que enriqueixen els lectors que les gaudeixen. Gràcies als tres per la vostra generositat que heu mostrat en unir el vostre nom i el vostre prestigi al de la xarxa Vives. Done per clausurat el curs acadèmic 2015-2016. Moltes gràcies.